La quinzena trobada de catifaires de Catalunya, que havia de tenir lloc a Caldes de Montbui aquest cap de setmana, no ha pogut celebrar la majoria dels actes previstos a conseqüència de les noves mesures de contenció de la Covid-19. Un dels actes que sí que s'ha pogut celebrar ha estat la inauguració de l'exposició 15 anys de les nostres catifes de Catalunya a la UNESCO. I en aquesta exposició s'hi veu un panell per cada una de les entitats i tres panells hi han les catifes que hem fet col·lectivament en nom de tota la federació a les diferents parts del món. I esperar que això s'acabi una mica i que puguem realment fer la trobada, perquè ens feia moltíssima il·lusió. I a més, doncs, l'ajuntàvem també amb els 25 anys de la recuperació de catifes a Caldes. I això, doncs, ens sap greu. Una retrospectiva que recull una gran mostra de fotografies de catifes fetes a Caldes i arreu de Catalunya. Un art efímer que plega moltes persones i entitats que estimen aquesta tradició i que també han quedat reflectides en l'exposició. A la gent que fa les catifes, a l'amor que hi ha darrere les catifes, a l'art que és construir aquests mons imaginaris tan meravellosos al voltant de la flor i al voltant de la comunitat. Hi ha moments molt especials aquí darrere, hi ha molta gent, molts compromisos, moltes complicitats. Des de Catalunya s'ha creat una federació cap al món, això és nostre, participat per tots i amb generositat cap a tots. I és una meravella. Un acte que demostra que la cultura és segura i que la podem viure col·lectivament sempre que es faci amb distància, mascareta i seguint totes les mesures de prevenció per la Covid-19.